Hola, molt bona nit, benvinguts a una nova edició del programa Línia Directa, un programa amb l'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, que ens acompanya una vegada més. Hola, bona nit. Hola, molt bona nit. Preparada per rebre les consultes dels ciutadans? Sí, com cada vegada que ens trobem, doncs esperant aquelles consultes o preocupacions que puguin tenir. Perfecte, doncs aquestes consultes, aquestes preocupacions, saben que les poden fer arribar, com sempre, trucant al 93 589 88 99, també ens poden enviar un correu electrònic a liniadirecta@tvsantcugat.cat o enviant-nos missatges a través de les xarxes socials, a Twitter, TV Sant Cugat, o a facebook.com/TV Sant Cugat. Comencem doncs a l'espera de les trucades dels nostres espectadors. Avui es feia aquest vespre mateix la presentació de la temporada fins al mes de maig del Teatre Auditori, que enguany també celebra els seus 20 anys. Voldria saber una valoració, no tant potser de la temporada com a tal, però sí del projecte, sabent que són 20 anys, el projecte entenem tots que està consolidat, i saber doncs, quin és el punt d'equilibri aquest per oferir una oferta atractiva estant a les portes d'una ciutat com Barcelona. Com s'aconsegueix combinar aquestes coses? Bé, no ha estat una qüestió fàcil i per tant ha estat una feina de molts anys, però com dèiem, doncs, de fidelització d'una clientela, però també de buscar aquells espectacles que permetin que hi hagi persones interessades des de Sant Cugat, però persones interessades des d'arreu o d'altres municipis de l'entorn. Nosaltres hem de dir que al llarg d'aquests 20 anys hem programat més de 1.800 espectacles. Això és molta feina, això vol dir que s'ha fet molta feina, que han sigut espectacles plurals diversos per a tots els públics, també fent molt d'èmfasi en el públic infantil, i per tant la valoració que fem doncs, és positiva i esperant doncs, a poder continuar amb temporades d'èxit i amb espectacles de qualitat. I per tant el repte de poder fer front a una ciutat com Barcelona suposo que s'aconsegueix o en bé amb aliances, o en bé amb preestrenes, o portant espectacles a moments puntuals. Jo crec que s'utilitzen diverses tècniques. D'una banda, amb aliances amb altres teatres, com poden ser doncs, els teatres amics, el Teatre Cursal de Manresa o el Teatre de Granollers, però també s'aconsegueix amb algunes estrenes o amb aliances amb espectacles que també es donen o es produeixen a Barcelona. Per exemple, nosaltres doncs, formem part també del Festival de Jazz de Barcelona o d'altres festivals de Barcelona que són interessants que nosaltres també puguem programar. Per tant, compartint, fent xarxa, però sobretot posicionant-nos en aquest espai cultural on veiem que la nostra ciutadania té un interès i on sobretot podem oferir una marca diferent, una marca específica de Sant Cugat. Una altra de les qüestions que ha anat marcant els últims mesos a Sant Cugat, al marge del Teatre Auditori, va ser la manifestació, la protesta que van fer els membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca davant de l'oficina de Caixa Catalunya, de Catalunya Caixa, al carrer Vilà. Finalment, al mes de gener, vam veure conclosa aquesta protesta, arribant a un acord amb les famílies i l'entitat financera. Voldria saber quin és el marge de maniobra que té un ajuntament amb negociacions com aquestes i en aquest cas, sobretot, tenint en compte que les famílies que protestaven no eren de Sant Cugat. Bé, el marge de maniobra és relatiu perquè, clar, ens trobem doncs, en una situació que afecta famílies i, per tant, és una situació que planteja ja una vulnerabilitat de sortida d'aquestes famílies que es troben en aquesta situació de dificultat per a fer front a una hipoteca, però també doncs, ens trobem en què el marge de maniobra és relatiu perquè no tenim competències estrictes. Això no vol dir que no haguem pogut fer un acompanyament, que no haguem pogut escoltar, que no s'hagi pogut doncs, tenir una sensibilitat al respecte i tot i que doncs, l'acampada ha estat llarga, hem intentat doncs, en tot moment estar atents a les necessitats d'aquest col·lectiu i acompanyar-los en la seva negociació. Jo crec que finalment ha reeixit aquesta negociació, s'han trobat millors condicions o condicions favorables per a aquestes famílies que es trobaven en una situació de dificultat econòmica i per tant doncs, hem de dir que hem pogut doncs, fer la feina sobretot d'atenció social a aquell que té una situació de vulnerabilitat a causa de la crisi econòmica. Doncs moltes gràcies. Ara m'avisen que tenim ja la primera trucada en directe. Hola, bona nit. Sí. Hola, bona nit. El seu nom, sisplau. Javier López. Javier, doncs té l'alcaldessa que l'escolta. Señora Conesa, no sé si me conocerá, lógicamente no, pero le hice una pregunta en el último pleno del ayuntamiento, sí. El último, el anterior, respecto a los parques públicos, sí. Parques infantiles y pintadas. ¿Lo recuerda? Sí. Sí.
Entonces, yo vivo en Mirasol y está usted haciendo un parque enorme, precioso, en la parte de arriba de la de Mirasol Centro. Sí. ¿Correcto? Sí. ¿Esto va directamente ligado a las próximas elecciones o ya se tenía un previsto anterior? Bé, en qualsevol cas, els parcs, nosaltres vam presentar fa uns mesos un pla de parcs infantils. Hi ha una sèrie de parcs que es milloren, es renoven els parcs infantils, i d'altres que són nous. Concretament, en aquest cas del Mirasol Centre, es va plantejar primer ubicar aquest parc infantil per donar també acompanyament als comerços. Els comerciants de la zona de Mirasol Centre ens van demanar parc infantil en aquella zona. Vam mirar d'ubicar-lo en una primera ubicació més a prop dels habitatges. Allà vam tenir una sèrie de reunions amb els veïns, perquè els veïns consideraven que estava massa a prop i que podien tenir alterada el seu entorn o el soroll de l'entorn, i finalment es va trobar a l'espai que era més adequat. Per tant, en qualsevol cas, són inversions que estan previstes en el pressupost aprovat el 2015, i el que nosaltres volem és que la ciutat estigui ben endreçada i donar servei als ciutadans. Evidentment, s'acosten unes eleccions i el que intentarem és que la ciutat estigui el millor possible, però ho intentem sempre, no perquè s'acostin unes eleccions, sempre intentem donar el 100% de nosaltres. Sí, sí, en este caso con los parques me tiene usted ganado, porque realmente yo creo que tenemos los mejores parques de la comarca con toda seguridad. Una segunda observación, veo que las pintadas también se están eliminando. Estamos también en campaña electoral. Cuando yo le hice este tema, esta pregunta, no. Se mantuvieron durante meses largos. ¿Qué tiene que responder? No, jo crec que vostè ens va fer una petició en el ple i hem atès la seva petició. Ah. I per tant, bé, en aquest cas, també a nosaltres estem treballant en diversos programes de donar feina a persones majors de 45 anys. Així podem també establir unes brigades de neteja d'aquestes pintades i, per tant, anirem intentant, i jo crec que vostè tenia molta raó en el sentit de que les pintades afeen, no? Diríem, fan lleig a l'entorn i, per tant, hem de tenir cura. I en relació als parcs, el que li volia també explicar és que nosaltres, en el pla que vam presentar, vam explicar que l'objectiu seria que hi hagués parcs a 500 metres de cada un dels espais residencials. És a dir, que cada persona, més o menys a 500 metres de casa seva, pogués trobar un parc ben adequat. I per tant, per això, aniran veient que els parcs s'estan posant al dia. Yo, aunque soy de un partido contrario al suyo, bueno, en este aspecto estamos absolutamente de acuerdo. Bé. ¿Me permite una observación solamente? Sí, sí. ¿Por qué no cambia la estelada con la bandera de Sant Cugat? Bueno, això ja m'ho van preguntar i jo crec que ho he contestat diverses vegades en aquest programa de temps. Sí, és que una divide i l'altra une. Bueno, jo miraré de contestar. Senyora Conesa, mojese un poco. Jo miraré de contestar-li, jo he contestat ja aquesta qüestió en aquest programa, però en tot cas ara li explicaré. Doncs Javier López, moltes gràcies per aquestes tres preguntes en el programa d'avui. Gràcies. Gràcies. Continuem, doncs. Recordo que en l'últim programa vam estar parlant, que venien també de peticions d'entitats. Clar, jo vaig explicar que nosaltres el que havíem mirat és d'atendre també una demanda social que estava present a la nostra ciutat, tenint en compte el procés que s'estava vivint a nivell de Catalunya, doncs que es visibilitzava també aquesta demanda social. I també volia fer esment, i crec que ho vaig fer en el programa anterior, que la bandera espanyola també hi és en l'edifici municipal i, per tant, que es compleix la llei de banderes. Per tant, el que hem intentat, potser no al gust de tothom, però sí que atendre les diferents sensibilitats socials que hi ha a Sant Cugat. Perfecte. Em comentava, quan parlàvem de la pregunta anterior sobre les accions de la plataforma d'afectats per la hipoteca, que el marge de maniobra era molt limitat. En canvi, en un altre àmbit on l'administració sí que té marge, depèn absolutament d'ella, és el fet de comunicar als ciutadans el màxim de transparent la situació, ja sigui d'accions polítiques, financera. En aquest cas, per quart any consecutiu, l'Ajuntament de Sant Cugat ha estat guardonat per l'organització
de Transparència Internacional com un de, o dels ajuntaments amb major transparència. Sí. Entenc que aquesta és la línia i que, per tant, el llistó s'ha de mantenir en aquesta alçada. Sí, efectivament. Crec que, en aquest sentit, la societat demana una transparència i un rendiment de comptes i, per tant, els ciutadans i ciutadanes tenen dret a conèixer doncs, aquestes dades de govern obert. Des de l'Ajuntament de Sant Cugat hem obert una web específica de govern obert que doncs, tots els ciutadans la poden consultar, on hi ha totes aquestes dades i on el que s'intenta és donar dades per a l'ús i coneixement dels ciutadans. És important, però, aquest reconeixement de transparència internacional d'aquesta ONG. Precisament és important perquè ells ens fan una avaluació externa. I clar, potser nosaltres la informació que posaríem seria una, però si no tinguéssim aquesta avaluació externa no sabríem si ho estem fent prou bé. Per tant, és important que cada any ens esforcem en posar les dades que ens demana aquesta avaluació externa per saber que estem complint amb els estàndards de transparència que es demanen arreu del món. I entenc també que, a part d'aquesta voluntat de ser transparents, en remeto en el ple de desembre, on l'Ajuntament també es va dotar d'un pla d'integritat sí. per, amb la participació del personal municipal, sí. ajudar a reforçar l'ètica en l'acció política del consistori. Per tant, entenc que són, no són coses que vagin soles, sinó que no, al final clar. Tot forma part d'un engranatge. No, no van aïllades. Nosaltres podem posar la documentació al servei del ciutadà que ens demana la ONG Transparència Internacional i, per tant, ser molt transparents a nivell de la informació, però també això hem de procurar que la cultura ètica de dins l'organització estigui sempre present i vol dir que hem de formar el nostre personal també en totes aquelles conductes que són positives i correctes i en quines conductes no s'han d'acceptar de cap de les maneres. Això que ens sembla una obvietat no és tan obvi perquè totes les persones que formen part de l'organització, dels funcionaris, no se'ls ha format en aquest sentit. Se'ls ha format en base al compliment d'una legalitat, per descomptat, però avui dia la sensibilitat és molt alta en relació doncs, a l'exigència que es té de cara als funcionaris públics, de cara als polítics. I per tant, una sensibilització i formació en relació al lideratge ètic i en relació a la bona gestió i a l'ètica en la gestió pública és fonamental. Llavors nosaltres hem fet formació a tot el personal de l'Ajuntament i el que hem fet també és, per exemple, en tots aquells punts que són més delicats, com és la contractació pública, fem una memòria de contractació pública anual on presentem quins tipus de contractes ha fet l'Ajuntament de Sant Cugat i també en tota contractació pública de més d'un milió d'euros hi ha present sempre l'oposició perquè pugui fer de control. Continuem endavant amb el programa. Com cada vegada que hi ha programa, les càmeres de televisió de Sant Cugat han sortit al carrer per preguntar directament als ciutadans si tenen alguna qüestió. Aquestes són les que ens hem trobat aquesta setmana. Sí, m'agradaria saber com està una mica la situació de si hi ha un horari per tancar, si tenen límit de taules i bueno, tot aquest tema que ha estat canviant últimament, no? Que no sabem la població com està això. Bueno, doncs que això ens perjudica molt, no? Perquè l'oci nocturn aquí a Sant Cugat és molt limitat i si a sobre doncs, limiten el número de taules, limiten l'hora per tancar els bars, doncs què fem, saps? On ens posem? Molt bé. On els posem? Bé, aquesta és una qüestió que s'ha vingut reiterant al llarg d'aquest any i sí, efectivament, hi ha un horari i hi ha un límit de taules, perquè a l'espai públic no és només dels bars, no és només de les terrasses, és de tots i, a més, hem de complir també unes normatives de sorolls i hem de respectar el descans dels veïns. Per tant, hem de compaginar totes aquestes qüestions. Tots són drets, el dret al descans, el dret al lleure, el dret al treball i hem de mirar de que amb les resolucions que es fan des de l'Ajuntament es sigui el més plural i el més objectiu possible. Per tant, jo el que diria és que el lleure al centre de la ciutat és un lleure que ha d'estar doncs, regulat per permetre també un centre de la ciutat en el qual es pugui viure.
si el que volem és un centre de la ciutat en el que no es visqui i per tant acabi sent un espai només doncs, de restaurants o un espai només d'oci nocturn, estaríem en un altre model de ciutat. Aquest model de ciutat és d'una ciutat tranquil·la, una ciutat amb qualitat de vida, i per tant això ens fa que haguem... Perdoneu... Això ens fa, disculpeu, això ens fa que haguem de regular doncs, aquests espais. Hi ha un horari d'hivern i un horari d'estiu, i per tant a l'horari d'estiu sempre hi ha més permissivitat, però hem d'entendre que hem de compaginar tota aquesta activitat. Perfecte, m'avisen que tenim una nova trucada. Hola, bona nit. Hola, bona nit. Ara sí. Hola, bona nit, el seu nom, sisplau. Hola, bona nit, el meu nom és Montserrat Mercès. Montserrat. Doncs l'alcaldessa l'escolta per la seva pregunta o la seva queixa. Hola, bona nit, alcaldessa. Hola, bona nit. Miri, jo li volia demanar, jo vinc a Vall Llorenç, aquí a la Rambla del Jardí. Sí. I, bueno, aquí ens han tret les torres, aquestes elèctriques, sí. Fa molt poc i estem encantadíssims. Molt bé. Ara bé, això està per urbanitzar. Sí, senyora. Sé que hi ha problemes, però no sé ben bé quin, em parlen d'unes expropiacions que estan pendents, no sé ben bé si és això o és una altra cosa el que passa. Va, però miraré d'explicar-li. Això és per aviat o no? No, immediatament no, però li explicaré una mica de calendari. Vale. Molt bé. Doncs, Montserrat, moltes gràcies per fer-nos confiança. I a veure si la satisfacció de retirar les torres elèctriques ara es complementa amb visualitzar a curt o llarg termini un projecte per millorar aquest estat de Vall d'Oreig, Mirassol fins a Rubí. Sí. Vale. Gràcies, bona nit. Gràcies. Bona nit, gràcies. Bona nit, bona nit. Adéu, adéu. A veure, jo li diria a la Montserrat que nosaltres hem gestionat l'expropiació, efectivament, d'uns terrenys, però aquesta ja està resolta, per tant no hi ha un problema d'expropiacions en aquest moment, per fer la continuïtat, sobretot, del que és el que seria a la zona d'Avinguda o Passeig Rubí. Per tant, una mica més amunt, vam gestionar en el seu moment unes expropiacions, això està gestionat. El que s'ha de fer ara és encarregar el projecte d'urbanització. I el projecte d'urbanització ha de tenir molt en compte quin tipus de carrer volem. Llavors, com que intueixo i per diverses vies i veïns que m'han fet arribar no volem una via ràpida, i ho entenc perfectament, nosaltres ara el que hem de fer és treballar en un projecte que el puguem ensenyar als veïns. Jo crec que nosaltres estaríem en disposició de mostrar aquest projecte cap a finals d'any. A finals d'any podríem ensenyar, fer una reunió amb els veïns i veïnes i mostrar un projecte d'urbanització que doncs, explicaria doncs, la mida de les voreres, si hi ha una rambla al mig ajardinada, si hi ha carril bici... Totes aquestes coses s'han de posar sobre paper, s'han de treballar, ho hem de treballar conjuntament l'EMD de Vall d'Oreig i Sant Cugat, i això s'ha de presentar als veïns, perquè jo crec que sense el vistiplau dels veïns i d'haver pogut treballar el projecte, no hauríem de tirar endavant una obra que costarà diners a la ciutat perquè és un carrer molt ample. Per tant, hem de tenir, d'una banda, aquest projecte fet, que jo diria que no estarem en disposició de presentar-lo als veïns i veïnes fins a final d'aquest 15. Al final del 15, podríem dir tardor, final del 15, poder fer les reunions amb els veïns i poder començar a pressupostar amb pressupost del 2016 la urbanització de tot aquest carrer. L'execució de les obres com a tal. Exacte, l'execució de les obres. Per tant, jo diria, home, no és imminent, no es faltarem de manera immediata, per tant, estareu encara uns mesos amb el carrer tal i com està, sé que és un inconvenient perquè més hi he estat, m'he passejat per allà i no és fàcil, però sí que nosaltres aquest any 2015 volem posar-vos a sobre la taula el projecte d'urbanització per ja poder aprovar el pressupost, poder-ho executar i que tinguem un projecte maco i que quedi una avinguda doncs, ben bonica. Per tant, recordeu que el 22 de febrer fem una celebració veïnal, una petita celebració veïnal per commemorar felicitar-nos que hem pogut finalment retirar les torres, però sobretot dir-vos que nosaltres hem de desenvolupar tot això a final de 2015, projecte, i poder ja comptar amb pressupost per 2016.
Doncs mentre esperem que aquests projectes vagin madurant, donem pas a una altra intervenció. En aquest cas ha sigut a través del correu electrònic lineadirecta@tvsantcugat.cat. Una doble pregunta de Leo Fernández. Volia preguntar-li, senyora Conesa, que al carrer de la Mina, on visc jo, al carrer de la Mina, el carrer està ple de sudracs al terra, una vergonya i molt molest quan vas amb el cotxe. Ja fa temps que està malament i cada cop va pitjor. Estàvem esperant a veure si ho arreglen, però de moment res de res. I la segona qüestió que planteja, diu que preocupa la ciutat, diu, lamento dir que les caques de gos és insuportable, els amos no recullen els excrements i les zones verdes estan que fan fàstic, la veritat. No tinc la solució, però vostè que és alcaldessa, potser sí. Bé, jo la solució de les caques de gos, la veritat és que em desespero com la senyora, crec que és Leo Fernández, perquè realment és complicat. Hem d'apel·lar cada vegada a la responsabilitat dels amos, a què recullin, ens és molt difícil, la veritat. Si ell em pogués concretar quins són els parcs que creu que estan més malament, això ho agrairíem perquè miraríem de fer una supervisió d'aquests parcs, però realment és un problema i hem de sensibilitzar més el ciutadà. D'altra banda, amb els excrements dels gossos, al final les multes o les sancions s'han demostrat que no són potser la millor solució? No serveixen perquè necessites tenir un policia de paisà esperant a veure a una persona fent aquella infracció. I sincerament, la policia municipal té altra feina que fer que no estar vigilant els amos dels gossos. És que tenim feina de regulació de trànsit, tenim feina d'atendre necessitats ciutadanes, una feina assistencial que fa la policia, el tràfic de les escoles, i és una llàstima que hem de dedicar patrulles a precisament vigilar si una persona que ja és adulta i responsable infringeix el recollir o no els excrements. Per tant, una vegada més, apel·lar a la sensibilitat, a que siguem sensibles a això, al civisme, i per favor que tothom compleixi amb les seves obligacions. El tema de l'asfaltat m'és més fàcil d'arreglar, perquè tenim un pla d'asfaltat, que cada any anem asfaltant trams de carrers, i aquest any el carrer de la Mina entra dins aquest pla. Per tant, espero que molt properament es vegi ja l'asfaltat d'aquest carrer, la pintura també, perquè aquí a les fotos es veu que s'ha de renovar la pintura, i per tant tindrem aquest carrer en condicions. Pot ser que en les properes setmanes ja es vegi aquesta actuació. Lligat amb aquesta actuació a la via pública, recentment s'ha fet públic per part de l'Ajuntament que es posarà en marxa un nou paquet d'obres per arreglar, en aquest cas, voreres. Sí. El calendari entenc que està definit i, per tant, l'execució és més o menys imminent. Sí, sí, efectivament. També, de fet, crec que aquesta setmana estaven arreglant voreres al carrer Eugeni Canes, estan ja treballant en moltíssimes voreres de la ciutat, amb un pla que preveu destinar-hi uns 200.000 euros aproximadament a la reparació de voreres, perquè això és un manteniment continu que hem d'anar fent i és un manteniment que té un cost. El nostre municipi és molt extens, tenim molts quilòmetres de carrer, molts quilòmetres de vorera, i intentem anar fent aquest manteniment continuat perquè estiguin les voreres en bon estat. Una altra qüestió, a mitjans de gener vostè participava a la presentació amb la Diputació de Barcelona i la Caixa de la targeta Moneder per l'impacte social, que ajudaria en aquest cas els usuaris que estan beneficiats pels serveis socials a poder beneficiar-se d'aquesta targeta per la compra d'aliments. Sí. Voldria saber, d'una banda, els beneficis que podrà tenir per aquests usuaris, però també si tenim ja un calendari sobre la taula per saber quan es pot implantar o no aquesta targeta. No tenim un calendari concret, però serà, de fet, en la darrera avaluació que vam fer del projecte, probablement a final d'aquest mes de febrer ja hi haurà usuaris que podran estar utilitzant aquesta targeta. De què es tracta aquesta targeta? Perquè jo vull explicar bé perquè no porti a confusions. És a dir, un percentatge de ciutadans de Sant Cugat són atesos per serveis socials perquè tenen una dificultat econòmica, una vulnerabilitat social, i per tant necessiten ajuts socials. Aquest tipus d'ajuts poden ser ajuts de menjador, i per tant en aquest cas el que hi hauria és la possibilitat que aquesta família tingués una beca de menjador pel seu fill o filla. Aquests ajuts poden ser amb aliments
O poden ser, per exemple, en temes de pobresa energètica, de que no es pot pagar una factura doncs, de la llum o del gas. Mm. Són normalment ajuts puntuals, no s'aprova un ajut indefinit, permanent. Són ajuts, es fa un ajut per 2 mesos, per 3 mesos, i es torna a avaluar si aquesta persona ha pogut trobar feina, si algú, si ha superat la situació, clar, ha superat la situació de dificultat, si s'ha pogut vendre el pis, es valoren moltes qüestions. Per tant, no són ajuts permanents, són ajuts puntuals. Per què es fa aquesta targeta? Perquè es va detectar que en el cas de famílies amb necessitats els hi, doncs, facilitàvem l'accés als aliments secs o en llauna, però l'accés als aliments frescos costava molt, perquè doncs, amb un banc d'aliments o al menjador de Càritas o al banc d'aliments de Càritas hi ha bàsicament aliment sec, i en canvi l'aliment fresc, la carn, no entra, i en els nens és important que puguin doncs, fer una alimentació amb proteïna i fer una alimentació correcta. I per això el que es pretén aquesta targeta és que a l'Ajuntament mateix, des de Serveis Socials, se li carrega l'ajut a dins la targeta i aquella targeta no pot pagar res més, només pot anar gastant d'aquest ajut en compra d'aliment fresc. Aquest tipus d'establiments o aquest tipus de producte. Un tipus d'establiments que tenen ja un conveni i que poden, doncs, per tant, gastar aquest concepte d'aliment fresc i, per tant, garantir una alimentació equilibrada a les famílies. Per què és útil la targeta amb una D? Perquè l'assistent social pot comprovar que s'hagi gastat amb aliment fresc. Perquè, clar... Sí, permet fer un seguiment molt més acurat. Clar, i online, perquè... Sí que es demanen els rebuts, sempre, amb tot ajut, aquella persona ha de tornar els rebuts i l'assistent social doncs, ha d'anar validant un paperet. Però clar, té molta més garantia veure el concepte per ordinador del càrrec de l'establiment. Per tant, càrrec de l'establiment tal en doncs, carn, molt bé. Per tant, és una manera de tenir més control, també més transparència i a més seguretat a l'hora de donar els ajuts socials. Que realment es destinen al que s'ha pensat. Igualment entenc que amb els altres tipus d'ajuts també són ajuts temporals. Són la targeta temporals. Pot estar vàlida un temps, desactivar-se i tornar a reactivar. Sempre són temporals. Cap temps. Sí, senyor. Tornem una altra vegada a les consultes dels ciutadans. Hem sortit una altra vegada al carrer amb una altra consulta a les càmeres de televisió de Sant Cugat. Sí, hi ha alguns carrers que potser necessitarien que s'asfaltessin. Un d'ells, per exemple, seria un tros entre el que va de Pla del carrer Sant Josep, que va des de Pla del Vinyet fins a 2 de maig, que estan les aceres també bastant malament, i això sí que ho he notat. Falta de manteniment. Exacte, sí, hi ha moltes vegades que els arbres amb les arrels han aixecat i aleshores això seria potser una de les coses que faria jo aquí en el poble. Deixava, ens parlàvem doncs, que hi ha diferents actuacions, no sé si aquest tram de Sant Josep entre Pla del Vinyet i 2 de maig està previst o no. Sí, també entra un tram de Pla del Vinyet i entra aquest tram doncs, del carrer Sant Josep també dins el pla d'asfaltat. Mirarem doncs, que aquest pla d'asfaltat, penseu que afectarà en molts carrers de la ciutat i per tant, bé, jo crec que tindrem un bon manteniment i per tant entenc molt bé el que deia aquesta veïna, no?, de la necessitat d'anar fent aquest manteniment de manera continuada. Per tant, el que anem fent és, hi ha carrers doncs, que fa anys que no els hem fet, els programem ara en aquesta actuació. Perfecte, continuem endavant amb altres temes. Cap a la tercera setmana de gener coneixíem que l'oficina d'atenció a l'empresa feia un pas més en els seus serveis, en aquest cas facilitava donar-se d'alta com a autònoms o crear empreses com a societat limitada. Quines expectatives té l'Ajuntament posats en aquest nou servei de cara a afavorir, entenc, l'autoocupació? Sí, en aquest cas el que s'ha fet és que l'oficina d'atenció a l'empresa de l'Ajuntament sigui un punt de les oficines estatals que permeten donar d'alta als autònoms de manera automàtica. Això implica que un autònom pot venir a l'Ajuntament de Sant Cugat, ja no s'ha de desplaçar a Barcelona, i es pot donar d'alta i crear la seva pròpia empresa en un període de 48 hores. És un servei més que es dona en aquest objectiu de ser
doncs, un ajuntament que és facilitador doncs, de l'ocupació o és un ajuntament facilitador de l'empresa. Intentar doncs, que aquests empresaris, aquests emprenedors, trobin un nou servei i per tant els hi sigui fàcil donar-se d'alta de la Seguretat Social, per exemple, o altres qüestions que comporta la, doncs, el fet d'esdevenir amb un autònom. I per tant intentar aquest concepte de finestreta única, no? Donar-li a la màxima sortida com a mínim en aquest àmbit. Exacte, aquesta és la idea de tenir doncs, aquests punts, aquestes vies telemàtiques a través de les quals aquest emprenedor pot, doncs pot fer aquest tràmit. De fet, l'altre dia em vaig trobar una persona que havia fet el tràmit i deia que era, bueno, que no s'ho creia gaire bé perquè en anteriors ocasions havia hagut de fer molta paperassa. Diu, no em puc creure que en dos dies he tingut l'empresa constituïda. La paperassa arreglada, sí, no? Sí, sí. Per tant, sí, ja, podia començar a treballar. Exactament, és positiu. Ja. Durant aquestes últimes setmanes també hem conegut una nova onada de l'Observatori Sociològic. És un estudi molt ample, hi ha molts indicadors. Un dels que destacaven, per exemple, era que el 92,2% dels santcugatencs estan contents de viure a Sant Cugat, un percentatge que creix respecte a l'última onada, i així tocant també múltiples punts de la realitat social de la ciutat. No sé què és el que li crida més l'atenció d'aquest observatori, d'aquesta última onada, que dic, tocava múltiples punts. L'Ajuntament de Sant Cugat va establir ja fa uns anys un observatori que és un baròmetre de la ciutat, sobretot en relació als serveis que es presten. No és un baròmetre polític, dels polítics tradicionals, sinó que és un baròmetre per avaluar els serveis que donem a la ciutat. Per tant, jo crec que és positiu el fet que, per exemple, es valoren molt positivament els serveis de salut. Això vol dir que l'atenció que es dona als centres d'atenció primària és una atenció doncs, positiva i, per tant, estem tenint una atenció de qualitat, però també doncs, es valoren positivament altre tipus de serveis, com l'oficina local d'habitatge. No? Per tant, jo crec que és un indicador important per veure si l'Ajuntament està aplicant correctament les polítiques per les quals doncs, els ciutadans el van encomanar. I en aquest sentit, per nosaltres és molt interessant saber què opinen els ciutadans i ciutadanes doncs, de la qualitat dels parcs i jardins, de la qualitat de l'enllumenat, de l'asfaltat, etc. La valoració que surt és positiva, però evidentment sempre hem de continuar fent feina, perquè dèiem, el manteniment de la ciutat és molt important i sempre hem de continuar amatents a poder prestar els millors serveis i els de més qualitat. Parlava que un dels serveis que eren ben valorats és de l'oficina de l'habitatge i vinculat a l'habitatge, i amb això acabem el programa d'avui. Recentment també s'han posat primeres pedres a dues promocions noves d'habitatge públic a Sant Cugat. Sí, finalment, perquè aquest mandat ha sigut un mandat molt complicat en relació a poder promoure habitatge públic i habitatge social. La nostra ciutat és una ciutat que ha fet molt habitatge públic, ha estat una de les pioneres i hem fet habitatge públic a tots els barris de Sant Cugat. En aquest cas, atesa la crisi econòmica, ha sigut una dificultat poder doncs, tirar endavant promocions d'habitatge, sobretot per l'accés doncs, al crèdit, perquè les entitats financeres s'han reservat molt el fet doncs, de poder treballar amb les administracions públiques per promoure l'habitatge social. Això ens ha fet, d'una banda, que nosaltres, com a Ajuntament, vam signar convenis amb alguna entitat financera perquè els habitatges que tenia l'entitat financera els posés a lloguer social. Això va ser el projecte amb doncs, Banc de Santander, per exemple. Però també això ha fet que se'ns hagin retrasat els projectes d'habitatge. Ara tenim una realitat, que és que l'altre dia vam posar la primera pedra de dos edificis d'habitatge social que farem doncs, a la façana del monestir, no? Allà davant del monestir, a l'avinguda Francesc Macià, on doncs, bé, jo crec que vam poder ja veure les persones adjudicatàries i per tant doncs, on moltes famílies podran desenvolupar els seus projectes de vida en una zona cèntrica de Sant Cugat amb unes vistes al monestir i als jardins del monestir molt boniques, però també hi ha altres projectes que tenim en aquest moment doncs, que han d'anar endavant, no? Projectes
diferents, com pot ser el projecte de 12 claus a la Floresta, les casetes dels mestres de la Floresta, o projectes com el de Jeroni de Pujades a la zona de Turó de Can Mates, o un nou projecte a la zona de Pla del Vinyet. Per tant, l'Ajuntament no ha parat de fer els projectes per tirar endavant habitatge públic, habitatge social. Estem convençuts que aquesta ha de seguir sent una aposta de futur i també estem treballant precisament en els habitatges per gent gran on era l'antiga benzinera Grífol, al centre també de la ciutat, a Rius i Taulet, perquè també la gent gran necessita habitatge i també hem de ser sensibles a la realitat que té molta gent gran que es troba que no pot assumir determinats costos de lloguer o determinades hipoteques amb la pensió que els hi ha quedat i hem de possibilitar habitatges per la gent gran. Aquests últims anys de la crisi ha qüestionat també molt a vegades el model de compra o lloguer de l'habitatge i cada vegada més el lloguer ha anat agafant terreny. En aquest sentit, les polítiques públiques d'habitatge hauran d'acabar primant potser més el lloguer que no pas l'habitatge de propietat? Ja ho han fet des de la legislatura passada, que Sant Cugat ja es primava més el lloguer que la venda. De fet, tant és així que en aquest moment l'Ajuntament de Sant Cugat té un parc de 500 habitatges de lloguer i això vol dir que és un parc rotatori en el que famílies accedeixen a aquest lloguer a uns preus socials i quan poden accedir a una situació de mercat on necessiten un altre tipus d'habitatge, doncs deixen aquest habitatge lliure i nosaltres podem continuar fent política d'habitatge social a aquelles persones que més ho necessitin. Per tant, ja fa anys que la nostra ciutat va començar a apostar per un percentatge més elevat de lloguer en detriment del tipus d'habitatges que es dedicaven a la compra-venda. Però a la nostra ciutat la compra-venda segueix funcionant, perquè hem de pensar que és una compra-venda amb uns preus molt assequibles avui dia i per tant hi ha famílies que segueixen estant interessades en aquest preu de venda, que és un preu públic de venda. Perfecte, doncs alcaldessa, se'ns acaba aquí el temps. Li agraeixo molt la participació, les respostes que ha donat. I a tots vostès també, si ho volen, doncs d'aquí un mes hi tornem a Línia Oberta aquí a Televisió de Sant Cugat. Gràcies i bona nit.